keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment. Bon dia al matí, que no us havia dit res per aquí. M'he despertat a les 7:30 més o menys i ja m'he posat al sofà, anar editant, perquè us vaig preguntar per stories, aviam què preferíeu. Sí, que jo pengés el vídeo de Londres un cop s'acabessin els vlogmas, o que el pengés entremig, així una mica desordenat. I em vau dir, entremig, penja'l, que hi vaig la setmana vinent, que no sé què. I vaig dir, ok. Per tant, estic editant ara mateix 2 vídeos en paral·lel. Un és el de Londres i l'altre és el vlogmas dies 1 i dia 2. Que l'any passat ho vaig fer en blocs de 3, però aquest any crec que ho faré en bloc de 2. Crec que és més feina, perquè és editar més vegades. Bueno, no sé, és igual. El cas que faré això. I res, ara estic aquí, esmorzarem, disposo a veure el vlogmas de la Sara Baceiredo dia 2. Després faré el lavabo, em netejaré la cara, tot això. I esperaré la meva mare, perquè vindrà aquí a casa a gravar unes coses que ha de gravar per entregar a ella i així doncs jo l'ajudo. Normalment vaig jo a casa seva, però avui, com que no tinc temps per perdre, perquè a la tarda baixo a Barcelona, que tinc un esdeveniment, i després anem a celebrar el meu aniversari amb els meus amics, doncs anava a curta de temps. He dit, agafa el cotxe i vine en un moment, i ho farem aquí. La cera con no sé qué, te pones una gotita de esto, racata para atrás y queda fenomenal. Mireu qui hi ha aquí. M'estic estudiant un guió. Perquè què has de gravar? Haig de gravar una propaganda de l'Eucerin, molt xula, una cosa molt xula, però jo sempre faig i dic el que em surt. Llavors, a la que em diuen 4 frases em lio, m'estresso molt. Llavors estava estudiant. Molt bé, sortirà molt bé. No sé, la Carla m'ajudarà. El meu nom gravat. Us faria il·lusió tenir un potet com aquests amb el vostre nom o amb el nom de qui la vulgueu regalar i una recàrrega de regal? Doncs molt fàcil. Dia 11 de desembre, a la farmàcia de Francesc Macià, número 3, per comprar qualsevol producte en entitat de la d'Eucerin, us emportareu aquest potet gravat. Vale, has fet una foto. Vale, ara desenrosca... No, no és foto, és vídeo, per posar per sobre. Però no cal que ho desenrosqui. Amb aquestes mans, clar. Aviam, posa't aquí. Aquí no es veu. Ara, ara. Vale, ja està. Jo crec que amb això també. Vale, ja. Vale, jo crec que és perfecte. Si tu creus que és perfecte, ja me'n vaig contenta. Ara hi ha un problema de penjar-ho, de tal, de qual. El Toro opina que sí. La meva mare fa una estona que se n'ha anat, jo avui he estat aquí al sofà perquè he dit he d'editar, he de fer les coses, em posaré còmoda i ja està, porto encara pràcticament el pijama, que porto aquestes samarretes velles del Zara com a pijama, i he d'anar a treure el gos perquè si no m'odiarà i jo també tinc la sensació ja de fa una estona aquí en plan rotllo, l'has de treure, l'has de treure. Per tant, anirem a fer això. He acabat d'editar el vlogmas, bueno, no, mentida, o sigui, he acabat com de fer la primera edició del vlogmas d'ahir, o sigui, el vlogmas dia 2, i ara falta posar la música i després ja també fer la intro, perquè sempre dels vlogmas tinc una intro, perquè és com amb música nadalenca i això. I he d'editar el looking del dia, que com podeu pensar no és aquest, i és que aquesta nit anem al Bar Bocat amb els meus amics a celebrar el meu aniversari. Vaig reservar la sala de baix i vaig tenir la idea de fer una temàtica. L'any passat va ser temàtica brilli-brilli, que alguns van anar de brilli-brilli i altres no, i aquest any, com que estic obsessionada, és Dark Academia, que és molt fàcil perquè tothom té roba a casa com per poder anar de Dark Academia, perquè és així com rotllo bohemi, bueno, ja us ho ensenyaré, aviam com van, i evidentment el look que faré de calendari d'advent, el número 3 serà Dark Academia i el llibre que recomanaré serà La història secreta de Donna Tartt, perquè no pot ser un altre llibre, bàsicament. I res, això, vaig a canviar-me, vaig a treure el torn i després crec que gravaré el looket, o sigui, maquillaré una mica, gravaré el looket,
dinaré alguna cosa i acabaré d'editar el blog i el deixaré penjat abans de marxar. A Barcelona hem d'estar a les 5:30, cosa que significa que he d'agafar el tren amb una horeta i una mica més de marge i anirem Rodalies avui, pregant que tot vagi bé i que no hi hagi retards. In a cabin out of nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by. Són les 3:30, per anar bé hauria de sortir de casa a les 4:15, 4:20 com a molt tard i sense saber quina hora passa el tren. El tema és que ja estic maquillada i estic dutxada, que no us he dit res, però és que anava en plan de bòlit i he de gravar el vídeo aquí. Què passa? Que hi ha això, perquè avui és una mica més d'hora que els altres dies i queda fatal a la càmera. He d'esperar-me una mica, aviam si marxa, se'n va, i no hi ha aquest reflex raro. Vaig a fer la caràtula del Vlogmas, que el vídeo ja està penjat, però he de fer la caràtula. Una mica de sort, marxa en 10 minuts. El sol ara baixa molt ràpid, però bueno, baixa en 10 minuts i puc fer les coses, perquè jo ara anava super bé de temps. Ui, porto aquí... Què porto? Bueno, mira, ja m'ha anat bé fer aquest vídeo, que si no anava aquí amb una nàpia pintada. Ho he fet absolutament tot, són les 4:20 i sortim ara. O sigui, ho sento que no us he dit res, però entre que m'estava canviant, estava editant el vídeo, estava mirant al YouTube com anava. Ja estan penjats els Vlogmas i el calendari d'Advent 3. I ara marxem, que si no faríem tard a l'esdeveniment. I espero que els trens vagin bé. Fins ara. Adéu, Tor. Adéu, adéu. ¿Se puede caminar con mamás de correr? Vale. No lo sé abrir. Calcetines. Ah, es que se abre por aquí. Ti, ti, ti. Oh my god! What is it? Bé, ja estem aquí esperant que comenci una mica doncs, el que seria la presentació de les noves bambes, que ens les han regalat, superguais. Ara hem de sortir a córrer, això segur. Però això no és tot. Es veu que hi ha una activitat sorpresa en la que segurament ens facin córrer. I la Diana i jo hem vingut tal que així vestides, perquè després tenim el sopar del Dark Academia, idea meva! Per tant, ens han dit, nosaltres hem dit, bueno, és que clar, després hem de marxar, tenim una altra cosa, i a més no tenim roba. I ens diu, perquè clar, ens han donat una bossa amb tot. I ens diu, bueno, material teniu. I nosaltres... Bueno, ja veurem. Poco a poco, pero primero de todo os quería dar las gracias por venir aquí. Sabemos que... Dicho esto, liderar todo lo que es la gama Farnes y sobre todo la bajante de zapatillas negras. Una configuración totalmente diferente, estratégica. Sabemos colocar el caucho de manera más eficiente. Ens estem canviant amb la roba que ens han donat i el tema és que, clar, bueno, ara sortint d'aquí en parlarem d'això, però crec que farem ara les fotos i després no farem el run. Bueno, no ho sé, ara us comentaré tot plegat. Ja estem ready again. Tiririti. Ens anem cap al bar Bocata. Bueno, tenim diverses personalitats, si ens pregunten. Si em veieu amb el moc...
estic supercontenta. Vaig esmorzar alguna coseta i després ens posem al dia. Build a fire and gather round the tree. Fill a glass and maybe come and sing with me. So kiss me under the mistletoe. Pour out the wine, let's toast and pray for December snow. I know there's been pain this year, but it's time to let it go. Next year you never know. But for now, Merry Christmas. We'll dance in the kitchen while embers glow. We've both known love, but this love we got is the best of all. I wish you could see it through my eyes, then you would know. My God, you look beautiful right now. Merry Christmas. The fire is raging on, and we'll all sing along to the song. Just having so much fun while we're here. Can we all spare a thought for the ones who have gone? Merry Christmas, everyone. So just keep kissing me under the mistletoe. Pour out the wine, let's toast and pray for December snow. I know there's been pain this year, but it's time to let it go. Next year you never know. For now, Merry Christmas. We'll dance in the kitchen while embers glow. We've both known love, but this love we got is the best of all. I wish you could see it through my eyes, then you would know. My God, you look beautiful right now. Merry Christmas. Ai, m'acaba de venir la regla. O sigui, no hi comptava gens, però clar, ja fa un mes. Però no ho tenia gens present, saps? És igual. El tema és que quan em ve la regla mai sé què posar-me, amb tot estic incòmoda i no sé. Per això he optat per un look tot negre, perquè quan no sé què posar-me sempre vaig negra, bàsica i xispum. Per què ens hem de vestir? Doncs perquè hem de baixar a Barcelona, que avui toca gravació de contingut. És que estic super baixa, aviam. Si us pogués posar aquí... Un moment, vaig a buscar l'altre trípode. Doncs bé, el que us deia, avui tenim gravació de contingut a la botiga de Barcelona, on jo porto les xarxes, perquè ja us ho he dit alguna vegada, jo no només creo contingut per les meves i treballo d'influencer, sinó que, no sé per què faig així quan he dit treballo, perquè és que treballo molt d'influencer, en plan, no es para de treballar. Però bueno, que ja m'entens, o sigui que també treballo d'altres coses, com per exemple portar xarxes d'altres negocis, que ja ho he explicat, però hi ha molta gent que encara em pregunta que si em dedico únicament a això i sí i no, o sigui, no deixa de ser creació de contingut, però no per mi. Entonces, hem de baixar a la botiga de Barcelona i ja està, gravar una mica de contingut i tornar cap aquí, o sigui, a l'hora de dinar ja estaré aquí. Ara són les 10, hem quedat cap a les 12, més o menys, em vesteixo, em maquillo i ja ho tindríem. Espereu que us estic col·locant. Aviam, trípodes a tot arreu de la casa. Espera. Ara, esteu perfectes. Doncs això, que em posaré tota negra. Ara he estat una estona fent uns pressupostos, volcant els vídeos del mòbil a l'ordinador i encara no he començat a editar el segon vlogmas, que és el que vull penjar demà, en ve, o sigui, d'ahir i d'avui, però bueno, ja trobaré el moment, o sigui, aquesta tarda tampoc és que tingui grans plans. Ahir amb els meus amics vam dir, fem uns vins, tal, però crec que diré que no, em baixo del plan, una de saber quan retirar-se, i això, ja estaré per aquí editant. Amb l'Íñigo vam dir que sortiríem a córrer, perquè ell em van regalar les vamps aquelles xulíssimes, i bé, ara quan m'estigui arreglant la cara us explico una mica què és el que va passar ahir, perquè us ho juro, o sigui, feia molt de temps que no m'entrava un riure tan tonto, o sigui, la risa tonta, tan heavy, amb la meva millor amiga més, o sigui, em vaig sentir com si estéssim un altre cop al col·le, o sigui, de veritat, ens anàvem mirant, bueno, ara us ho explicaré. Aquesta cara l'haurem d'arreglar una mica, tampoc massa, perquè ara m'he acostumat un dia, és que quina jeto que tinc, o sigui, tinc un jeto. Però bueno, l'altre dia vaig anar sense maquillatge tot el dia, no em vaig veure tan malament i bueno, crec que s'ha d'aprofitar, s'ha de surfejar la onada, que diuen, no? Em trec aquests collarets perquè em posaré la meva creació de Montmartre, que és com un collar perfecte.
Ara us l'ensenyaré. I mireu, noies, tota negra. Em posaré el cinturó marró i les Uggs de plataforma, aquelles botetes que van causar tant de furor a Londres. I ja està. Ah, bueno, parlant de Londres, també he d'editar el blog de Londres. Però bueno, a poc ho farem tot. Vaig aquí arreglant una mica la cara, us aniré dient els productes que utilitzo i us explico què va passar ahir. Primer em poso aquesta base, que és una CC Cream, que també té protecció solar de 30 i fa una mica de color. I és el que utilitzo jo com a base, amb molt poquet, o sigui, així, amb una punteta a cada zona, diguéssim, ja va. Us dic, perquè si ho comenceu a utilitzar en plan, es gasta ràpid i és caríssim. I si fas així, doncs ja tira. Bueno, em anireu veient que em canvia el color de cara, vale? Doncs bé, us explico. Ahir ens havien convidat, jo li vaig dir a la meva millor amiga perquè es podia portar un més un, aquest esdeveniment d'ASICS, ok? Que era bàsicament la presentació de les noves Nimbus 28. És com una de les bambes més icòniques de córrer, ok? Bueno, jo encantadíssima, o sigui, superguai, vale? Arribem al carrer Pamplona, que hi ha com molts espais així com tipus antigues naus, magatzems, que ara lloguen doncs, per fer aquest tipus d'esdeveniments i és xulíssim. Bueno, ja ho heu vist com estava, en plan cortines, llums blaves, fum... O sigui, tot molt guai, molt currat, superxulo. I a cada cadira, perquè estava disposat com si fos rotllo teatre per una presentació, hi havia una bossa amb tot el material, o sigui, perfecte, de running. Bambes, samarreta, paravents, pantalons, fins i tot mitjons, top esportiu, o sigui, tot, vale? La Diana i jo anàvem vestides de Dark Academia perquè a mi fa uns dies se'm va ocórrer la senyora que el sopar del seu aniversari havia de ser temàtic de Dark Academia, ok? Tothom hi anava superesportiu i la Diana i jo, bueno, ok, ens assentem i comencen a fer la presentació de les bambes. En un moment diuen, i l'activitat sorpresa, perquè sí que és veritat que el mail posava activitat sorpresa, però clar, jo què sé, no sé, jo penso que si et diuen un running, doncs l'avisen, no? Bueno, no sé, doncs no el van avisar, vale? Era sorpresa, però clar, tota la gent que hi havia convidada, hi havia fins i tot la Sara Baceiredo, és com, corren maratons! I jo no, saps? Van dir Silent Run. Mira, la Diana i jo ja ens mirem en aquell moment, en plan, what the fuck? Jo feia 6 mesos que no corria, vale? Que ara m'hi tornaré a enganxar segur, perquè ahir em va entrar el coquet i vaig dir, ja està, s'ha acabat el meu baron, o sigui, necessito tornar a córrer. I la Diana no ha corregut una vegada en la seva vida, o sigui, 0, vale? Bueno, ens mirem, en plan, no pot ser, que anirem a córrer tots, un easy run de 5 quilòmetres, que a mi, sí, una cosa no m'agrada és que es parli d'easy runs, perquè per una persona, jo, però en plan per qualsevol persona, i moltes de vosaltres que em seguiu, 5 quilòmetres ja és moltíssim, i és el màxim que pots córrer, i que una altra persona li digui easy run, doncs no, digues una carrera de 5 quilòmetres. Ja està, és que no cal posar adjectius davant, saps? O sigui, punt. Bueno, és igual, que la Diana i jo ens agafa el riure, tot l'esdeveniment es basava bàsicament en anar a córrer 5 quilòmetres, tornar i fer com una relaxació, que clar, no tenia sentit fer-la si no havies corregut. Vaig anar a buscar a la directora de màrqueting, tal, i li vaig dir, escolta, tenim un sopar, perquè a més era veritat, o sigui, em vaig quedar una mica amb les ganes de córrer aquells 5 quilòmetres. Però clar, és que hi havia el sopar i anàvem maquillades, i jo quan corro, suo molt, o sigui, jo faig 5 quilòmetres i per mi, bueno, la histamina a tope, tota vermella, tota suada, no hi havia dutxes, ok, tenia tot el material, però jo sóc incapaç de suar i de tornar-me a posar les mateixes calcetes suades i la mateixa roba, en plan neta i jo suada. No, és que no puc. No sé, dieu-me tiquismiquis, però jo no puc. Ja anar a dir a la directora i li dic, mira, és que anem així vestides, tal, i em diu, teniu tota la roba a la bossa, i jo... ja, però... No, però després ja els hi vaig explicar en plan rotllo, mira, és el sopar del meu aniversari, tinc a tots els meus amics allà, tal, no sabíem, de veritat no sabíem que veníem a córrer i em sap molt de greu, i ho van entendre perfectament, només faltaria, i ja està, o sigui, no va passar res dolent ni res, però mira, ens va agafar un riure tonto a la Diana i a mi, quan estàvem allà, tothom en plan supermotivat d'anar a córrer, i la Diana i jo en plan, nadie nos ha avisado que esto era una fiesta. Divertit, o sigui, ara potser aquí no us fa tanta gràcia, la veritat, però el moment va ser molt divertit. Com heu vist, m'he posat la base, m'he posat polvos de sol, bueno, abans el corrector, i ara em faig una mica els ulls amb les meves supersombres de la... No es veu res. Supersombres de la Natasha Denona, que estan una mica ja per l'arrastre. Però jo les sombres faig això de que fins que no es gastin, que ja no puguis més, les tindré el meu necessari de maquillatge, la veritat. Tampoc em vull fer alguna molt heavy, o sigui, només una mica així.
Smokey Eye... Així que això va ser l'aventura d'ahir. Ah, i per altra banda, he de dir que tampoc, no sé, potser vaig gravar molt, i ara us dic, tampoc vaig gravar gaire, perquè ho he d'acabar de mirar. Però, en principi, quan estic amb els meus amics i tal, gravo una mica i després ja deixo el mòbil i no se senten converses, no se sent res, saps? Però ho van fer tan bé, o sigui, estaven tots tan guapos de Dark Academia, o sigui, hi ha persones que s'ho van currar tant, que vaig pensar, és que sembleu sortits del llibre de la història secreta o de Hijos Dorados, o sigui, un 10, un 10, un 10. I no sé, superguai quan dius, farem això, i la gent en plan rotllo te banca, saps? I diu, va, vinga, sí, ho fem. Re, que guai, que sóc molt afortunada de tenir els amics que tinc, la veritat. O sigui, els estimo molt, em sento molt estimada, això és molt important, perquè jo sento que estimo molt, o sigui, jo ho dono tot per la gent que estimo. Però després, si veus que això és correspost, és que és l'hòstia. Sempre em poso una mica del més claret aquí per il·luminar la mirada. I ara, una mica de rímel, una mica de color als llavis i xispum, estarem preparades. I ja està, em posaré el collaret, les arracades i let's go. I aquí he de dir que vaig penjar el Vlogmas, el primer, del dia 1 i 2, ahir, sobre les 4 de la tarda, encara no fa 24 hores i tinc gairebé 500 visualitzacions, 9 comentaris, o sigui, estic living, perquè, bueno, potser direu, són molt poques 500. Potser sí, per persones sí, però a mi, que 500 persones s'hagin assegut, m'hagin posat a una tele o a un ordinador i m'hagin estat mirant durant mitja hora que dura el vídeo, mitja hora o 40 minuts, que no sé quan dura, però això em sembla una passada. I que a sobre es prenguin temps de comentar, bueno, increïble. Així que res, des d'aquí, moltíssimes gràcies. Espero que aquests vlogmas us agradin, us serveixin, us motivin, us acompanyin, tot el que sigui, però això, que jo estic aquí per això també una mica. Així que res, em vaig a posar la gorra, que avui serà dia de gorra, i us ensenyo l'outfit final. Aquest seria el looket final. M'encanta aquesta jaqueta, m'heu preguntat moltíssim per ella. És de Pedro del Hierro, però no d'aquesta temporada, és de la temporada passada. Us dic per si la busqueu i no la trobeu, potser el Vinted hi és, no ho sé. Aquesta, la meva supergorra que vam comprar a Londres, i les UC, el cinturó i el bolso que hi porto el llibre i tot. Així que res, marxem. Fins ara! When I woke up this morning, my whole left arm was numb. After the toss and turning, must have slept on it wrong. I took it as a chance to hold my own face for once. Self-centered, desperate dance. It's like I had some. Ja està, ja he sortit. La veritat que un cop sóc allà no gravo gaire a mi, perquè el que gravo són les peces. I clar, no té gaire gràcia gravar-me a mi fent fotos i vídeos de les peces. No em trobo gens bé, o sigui, tinc unes ganes d'arribar a casa, alguna pastilleta, arrodir-me una mica. M'ha començat a pujar un mal de panxa important, però bueno, ja sabem que quan hi ha la regla és el que toca i el que passa. Vaig ara al Capravo a comprar tàmpacs, perquè no en tinc, basically, i després arribaré a casa i faré feina, tota l'estona fent feina, i començaré a editar ja el tercer dia de Londres i ahir, i el tercer de Vlogmas. I ja està. He de contestar també correus de la meva mare, que això també em porta molta feina, perquè a part soc la representant de la meva mare, o sigui que jo multifuncional, multiocupacional, multitot. Ja tinc els tàmpacs i ara me'n vaig cap a casa, que tinc ben bé una hora i pico. És de lo que més, o sigui, de lo que pitjor porto de viure a Terrassa, que se'm fa molt llarg baixar a Barcelona. I estic pràcticament cada dia baixant a Barcelona i l'Iñigo també. I bueno, no és que haguem començat a mirar pisos a Sant Cugat, però bueno, o sigui, no per mudar-nos ara, no és el plan, però bueno, per anar mirant. O sigui, el tema és que al pis hi estem molt bé, estic enamorada del pis, però perdem els dos molt de temps amb els trajectes. Però bueno, anirem veient. How I've had to compensate with friendships all my life. I know that I've acted without reason, without rhyme. 'Cause it makes it easier to lie and to say I'm not the problem, that my path will serve me well. Acabo de recollir aquest paquet de la sala de paqueteria. No sé què és, o sigui, no sé què és. Tinc una idea de què pot ser, però per molt gran que sigui em pesa poc.
Bueno, ara primer anirem a treure el torn. Bueno, poso això al congelador, les coses que hi han d'anar. Trec el torn, obrim paquet, dinem, no sé, ja veurem aviam com ens organitzem. El vídeo en el que us estava dient que sortia de la botiga, que me n'anava cap a casa i que tardava un munt, és de les 12:48 i són les 2:25. Això és el que he tardat en arribar a casa passant 10 minuts pel supermercat. O sigui que, de debò, que no exagero, o sigui, gairebé 2 hores, se'm fa molta bola, perquè, bueno, al tren llegeixo, aprofito per llegir. L'Íñigo sí que és veritat que agafa el seu ordinador i fa feina i de més, però a mi em costa molt concentrar-me al tren per fer la feina. O sigui, per llegir sí, però per fer feina no. Aleshores, moltes vegades aprofito com amb el mòbil d'editar o de penjar continguts a les xarxes que porto, però realment, o sigui, dins meu, em sento que estic perdent molt el temps. I és una putada sentir això, la veritat. Però bueno, ara estic passejant una miqueta l'animalet i res, només una miqueta perquè plou. O sigui, aviam, no fa ruixat, com podeu veure, però van caient gotetes i està tot moll. Estic provant roba per fer el looket de després. Is what I want to have and to be held. I can't afford the coffee that I seek out each day. I'm in there way too often. The workers know my name. I take it as a chance to have someone tend to me. Pretend it's Sunday morning, be brooded just for me. I know I'm pathetic and projecting half the time. How I've had to compensate with friendships all my life. I know that I've acted out of anger, out of spite, 'cause it makes it easier to lie and to say I'm not the problem, that my path will serve me well, 'cause what they have is what I want to have and to be. He gravat, editat i penjat el reel del calendari d'Advent, el número 4 ja, i anem a obrir aquesta caixota, que no pesa gaire, però aviam si és el que crec que és. Ui. Aviam. Ja sé què és. Ah! Sí que ho és, em pensava que pesaria més. Vale, aviam, us poso en situació. Fa uns dies m'escriuen un mail unes persones que m'agraden molt, que són la gent de Rakuten, vale? De Kobo, que és com el... Aviam, sabeu Kindle, que és el llibre doncs, aquell d'Amazon, doncs Kobo és el de Rakuten. I tens totes les novel·les allà per llegir, tot. Vaja, un llibre digital, d'acord? Bueno, un e-reader, que el llibre digital és el que tu compres i pots llegir. La maquineta es diu e-reader. Em van dir... Estaríem molt contentes de que acceptessis el nostre calendari d'Advent i aquí vaig dir sí, perquè mai m'han enviat cap calendari d'Advent. O sigui, és el primer any que m'envien un calendari d'Advent. I m'encanta, o sigui, em fa molta il·lusió, perquè jo sóc així de tonta. O sigui, jo estaria obrint calendaris d'Advent tot el dia, m'encanta. I sempre veig a Instagram 50.000 tipus de calendaris d'Advent que tothom té al saló ple i jo no tenia cap. I bueno, ha arribat un que em fa moltíssima il·lusió, que és el de Kobo. I hi ha un munt de coses, o sigui, és xulíssim, la veritat. Però m'està costant la vida, també et dic. Uau, que heavy. Aviam. Joder. Aviam. Que xuli! Calla, que està aquí. Vale. Érase una vez en Navidad, la cuenta atrás navideña de Kobo. Ai, no pot ser, tio. Mireu això, que heavy. Vale, anem a fer una cosa. És dia 4, per tant, puc obrir 4 finestretes. Anem a veure. Vale, número 1. La U és enorme. Estic flipant, loco. Que és el puto e-reader, o sigui, és el...
una cosa. A més és de color, o sigui, bueno, estic flipant. Cannot get better than this. I ara em toca el 2. Però és que, clar, potser... Bueno, no ho obriré aquí, ho obriré a Instagram, faré història, perquè és que si no, i a més ja no faré allò d'obrir-ho, tornar-ho a tancar i ensenyar per Instagram. No. Que fort! Bueno, cada matí ho anirem obrint. Tu. Que heavy. Bueno, estic flipant. Ja tenim l'Iñigo aquí, que li he encomanat... O sigui, el tema és que ahir van arribar uns iogurts de la Fageda, de coco, que són de nou, bueno, un nou sabor que han tret, que no tenien, i he de fer les fotos per penjar-les a les històries. I l'Iñigo volia berenar un iogurt, tant sí com no, i dic, vale, vols berenar-lo? Perquè li he dit, no els pots agafar, això és va torçant, espera. Dic, no els pots agafar fins que hagi fet la foto. L'Iñigo, vull iogurt, i dic, vinga, doncs fes la foto i estar ara aquí, no? Fent fotos. No sé com ho farà, aviam si la provaré. I jo, que a vegades no sé per què parlo i no sé per què parlo, sí, he preguntat avui per stories que aviam si tenia el blog de Londres llest, si volíeu que el pengés avui. I ara estic aquí, muerta, o sigui, m'està entrant una nyonya, tinc son tal, per acabar d'editar el blog de Londres i penjar-lo, perquè m'heu dit que sí, moltíssim. I dic, bueno, doncs ja està. Si saturo internet de contingut, només demano disculpes. I'm just a girl. Acabat d'editar el blog de Londres i s'està penjant. Estic supercontenta. Mireu, l'Iñigo està gravant-se una classe perquè també és profe de no sé quantes coses. I mireu. La interpretación de la pregunta es totalmente la misma. Pasamos a la pregunta 120. Ho escoltat? Em fa massa gràcia, es posa super seriós. El Tor li ha agafat la bogeria abans d'anar a dormir, que li sol passar. I sí, perdó, és que no us he dit res més, però és que m'ha agafat un mal de panxa, en plan, uns retortijones horribles. O sigui, saps aquella sensació que t'estruïn tot l'úter? O sigui, fatal. Aquesta vegada de les pitjors que recordo en molt de temps. Com podeu comprendre, he estat arrodida al sofà. L'Iñigo m'ha preparat una mica de puré, o sigui, m'ha calentat puré de carxofes que teníem de l'ametller, i no me l'he acabat, o sigui, ha sigut com en plan, l'únic que vull és desaparèixer. I punt. I res, ja està, per això no he gravat res, ho sento moltíssim, o sigui, perdó, però és que no s'hi pots fer res, quan t'agafa això, t'agafa i punt. Què he de fer jo amb això? Què he de fer? Què hem de fer, Tor? Així que res, jo estic amb el meu outfit supercontenta, que ara si veieu el blog de Londres que ja està penjat, ja veureu el moment en el que el vam comprar. Pobre de tu que el mosseguis! Xac! I ja està, super nadalenc. Després de la tassa, l'Alfie és el més nadalenc que hi ha a la casa. Aviam si aquest cap de setmana anem a comprar decoració i la posem. Així que res, bona nit, gràcies per acompanyar-me un dia més i ens veiem aviat. Bueno, ens veiem demà, de fet. Vlogmas ja ho té això, no? Que cada dia hi ha un vídeo. És igual. Bona nit. Adéu. Bon dia. Són les 7:40 i m'he despertat cap a les 7, més o menys, quan l'Iñigo també s'aixeca per anar cap a l'hospital. I estic rebentada. O sigui, no sé si ho podeu veure amb les meves ulleres, però mala nit. O sigui, molt mala nit. Em trobo fatal, però fatal. I és una merda estar així, t'ho juro. I que em faci tant de mal la regla. Però bueno, és la vida. He d'esmorzar i després ja... O sigui, el tema és que necessito que faci llum. No sé quin moment del dia es comença a fer llum, perquè mai ho he calculat. O sigui, sempre estic per aquí i mai he caigut. Perquè últimament tots els vídeos... O sigui, porto 4 vídeos de calendari d'advent que els he estat gravant cap a les 3 de la tarda. Per organització, doncs ho he fet així. Però clar, avui no sé si ho podré gravar a aquella hora. I si no ho faig ara, ja no ho podré fer. Esperaré que es faci de dia, esmorzaré, miraré un blog, tal...
li donaré un menjar al toro, el trauré a passejar, suposo que gravaré el calendari d'advent i a les 10 hem quedat a Rubí a casa de la meva mare, o sigui, a casa dels meus pares, perquè tinc jo el cotxe i la passo a buscar per anar fins a Westfield Glorious, que hem de gravar una campanya de Nadal d'ella, o sigui, jo aquí no... O sigui, és feina de la meva mare, però jo sóc com la representant de la meva mare. Però no m'emporto res, o sigui, no m'emporto el 20% res, però l'ajudo en tot. O sigui, o sigui, dic que no m'emporto res, però perquè només faltaria que la meva mare em pagués, saps? O sigui, m'ho dona tot. No, tal, m'ho ha donat tot. Li contesto els mails, discuteixo els fees i tot el tema muntatge, doncs l'ajudo, perquè en plan, se'n surt força, però no del tot. Aleshores, quan li demanen coses de, doncs jo què sé, amb anglicismes o coses que, no sé, no acaba d'entendre, doncs per això l'ajudo. I quan té campanyes que són d'anar a gravar, doncs ella sola es veuria perduda i per això hi vaig jo i l'ajudo. I a més ara tinc aquest supermòbil, tinc els micros, o sigui que ens sortirà un videazo. I al migdia he quedat amb el Claudi per dinar a una pizzeria d'aquí Terrassa, que no hi he anat mai, però pinta molt bé, que es diu Don Corleone. I clar, d'on trec jo el temps avui per gravar el meu vídeo? Ah, sorpresa. You're the door right in front of me, and for once I can choose and know it's right. For once I can feel the slow unreeling rush, the slow releasing crush. But for now I'm happy just being myself, and you're just sick and tired of everyone else. When we move in together, we'll paint the walls tall. When we're in different rooms, Això ja és una altra cosa, És que he pensat, si he de gravar el vídeo de canviar-me amb mi ara mateix, he de millorar la cara. Crec que m'aniré a posar un pijama nadalenc per començar el vídeo i en breus el faré. El que passa que, aviam, són les 9 menys 20. No, el Toro encara pot esperar una mica a sortir a donar-li el menjar. Encara està dormint. O sigui, el que fa aquests dies, mentre jo estic aquí working, ell està a l'habitació amb la persiana tancada, tal, en plan, dormint, i al cap d'una estona sentiré que s'aixeca, ve cap aquí, tiqui, en plan, bon dia, ja m'he despertat. És que és un rei. Com ho veieu de llum? Com ho veieu? Ai, anem a obrir. Avui és dia número 5, oi? Doncs anem a obrir això. A veure. Aviam, dia número 5. El veieu? Oh, és gran! Aviam què hi ha avui. Ai, és que com que no tinc ungla perquè les tinc trencades. Què serà? Serà una funda? Ah, t'ho he dit. Ah, la blaveta! Que mona! Segurament aquest se'l quedarà l'Íñigo, perquè jo ja tinc un. O sigui, jo ja tinc un cobo d'un esdeveniment que vam fer al maig, abril-maig de l'any passat. I clar, vull dir, no necessito dos. Però és que em sembla xulíssim, em sembla més guai que la meva, aquesta funda. Superguai. Doncs això, que jo crec que se'l quedarà l'Íñigo i el gaudirà ell. I aquesta funda és xulíssima, li vaig enviar una foto, ara. Que xulo! I per guardar el boli i tot. És que la meva no ho té, li canvio la funda. La meva és transparent i amb pegatines de Main Character Energy. Mireu, ara és que acabo de sentir que el Tor s'ha despertat, ja veureu. Que algú s'ha despertat! Que algú s'ha despertat! Bon dia! Bon dia! Bon dia! Bon dia, mi vida! Com has dormit? Has dormit bé? Hola! Hola! Oi, sí, que m'acabo de maquillar, Toma, llapada. Com has dormit? Bé? Tu, aquesta mitjanit, no sé què li ha passat, bueno, mitjanit devien ser cap a les 3 o així, però s'ha despertat, tenia un remenament, en plan, volia jugar, i jo, amor, no és hora, no ho havia fet mai, només avui, i a sobre jo ja estava passant prou mala nit, i aquest, vamos, com un loco, he hagut d'obrir la llum, de dir-li, prou,
I al final crec que ho ha captat perquè ja ha parat. I... Bon dia. M'he tornat a posar el pijama per gravar el vídeo. Abans de tot, li poso el menjar al Tor. Són les 9:20. Tardo aproximadament 6 minuts en gravar cada vídeo d'aquests, més o menys. Jo volia sortir d'aquí a i mitja, sortiré una mica més tard, segur. Però mentre no sigui més tarda i 40, segurament anem bé. Aviam, una mica de paté d'aquest. Per gossos, no em digueu, oh, paté, no. És el de gossos. Ai. I una mica de pinso. Tini, amor. Tini, amor. Check, vaig a gravar el vídeo. He tardat exactament... crec que són 7 minuts, 6:50, ara no ho puc veure. Bueno, doncs ja el tinc gravat. I ara ens n'anem d'excursió, anem a veure l'Odri? Anem a veure l'Odri i la Bimba? Sí? Anem? 9:37, sortim per la porta de casa. Anem cap al pàrquing. Check. Us explico, això no sé si se sentirà bé, em podria posar el micro ja que el tinc, però bueno, si no us ho explicaré després, miraré com sona l'àudio. El tema és que ara al matí havíem d'anar a Westfield Glòries a gravar una campanya a la meva mare i canviar plans, és que la vida és així, o sigui, ho he fet tot ràpid, ja ho sabeu, i no, que ens han dit que ha de ser per la tarda. I dius, bueno, podíeu haver dit abans, també et dic, perquè et vam dir, vindrem al matí, mail, res, i avui, no, tiene que ser por la tarde. Bueno, pues ja està, estem anant igualment a casa de la meva mare a veure la Bimba i l'Odri, perquè al Tor li he dit anem a veure l'Odri i ara es quedaria tot loco si fem mitja volta. I ja està, jo les dues he quedat per dinar amb el Claudi, que havia quedat tard ja per tenir temps, i no, ara hem d'anar a la tarda. Oh my god, vaya show! Però bueno, què hi farem? He arribat a casa de la meva mare, no us he dit res, perquè és que estàvem al seu llit mirant com jugaven. És que el Tor i la Bimba, intentaré posar un vídeo vertical aquí dels que he gravat. Quina gràcia, sisplau. És que la Bimba no té res a veure amb l'Odri quan era una cadelleta. O sigui, la Bimba s'atreveix, salta sobre el Tor, l'Odri s'amagava, tal. Crec que serà d'armes tomar. I ara anem a passejar els grans. Els grans. Qui fa la Bimba? Bimba? És una guarderia, és un parvulari de gossos. Bueno, hi falta el Pluto que està allà. Què? 11:30 i ja tornem a ser a casa. Mireu com me n'he anat. O sigui, me n'he anat amb el llit sense fer cagant hòsties, com aquell qui diu. Així que ara faig el llit, ordeno coses que estan per la casa patas arriba, però que flipes, i em posaré a editar una mica de blog, una mica de feina, i després ja doncs a les 2 anem a dinar. I després al Westfield les Glòries. És que, bueno, aquí adaptar-se o morir. Que sí que faré per anar còmode, jo crec, bueno, la faldilla no me la trauré, crec que me la deixo. No, però el jersei aquest sí, perquè tela abriga moltíssim. A veure, Tor, tu deus estar pensant, no entenc què està passant avui, perquè normalment quan anem a casa de la meva mare, o sigui, a casa dels meus pares, amb ell i tal, és o per passar nosaltres el dia, que ens quedem a dinar, aleshores és cap de setmana i tal, o perquè la meva mare i jo tenim alguna cosa i deixem els gossos junts perquè no estiguin sols i estiguin acompanyats entre ells. Però clar, avui hi hem anat els dos, ens hem quedat allà una estona, hem sortit a passejar i no en té res, perquè ara ens n'hem tornat a anar. Però bueno, no passa res, Tor. És una bogeria, perquè encara que visquis en un pis petit, a la que comences a fer coses de casa, no pares. O sigui, ara dic, bueno, ja que estic, podré passar un altre cop l'aspiradora, ja que estic, puc fer la rentadora. Oh, és horrible, però bueno, anem a posar una rentadora, l'aspiradora no, vull dir que ho faci l'Iñigo a la tarda quan arribi, i xispum. Això aquí de quan he gravat el vídeo aquest matí, Déu meu, com s'embruta tant la roba, o sigui, però si fa res, a principis de setmana vaig posar una rentadora, o sigui, ai merda, el blanc no, A veure, no hi ha res blanc. Les 3:30, per anar bé, hauria de sortir a casa a les 4:15, 4:20, com a molt tard. I passejar. Anem a passejar. Mentre passejo el Tor us explico una cosa, i ja vau veure ahir que vaig baixar a Barcelona perquè tenia feina d'un dels comptes que porto, i ara estic contenta perquè m'han entrat un altre, o sigui que tindré també un altre compte que no té res a veure, o sigui, no és roba, però volen com el perfil maco, i com perquè els hi serveixi de portfoli.
I així que faré també una mica més de contingut per a altra gent, que això va molt bé, perquè jo soc molt conscient que tinc una feina que m'agrada moltíssim, que no només soc influencer, creadora de contingut, que també soc periodista, que a vegades faig coses de lo meu i que ben aviat surt el projecte en el qual he estat treballant tots aquests últims mesos, i també podré dir finalment que soc una altra cosa, però clar, vull dir, al final les publis, tot això, que em porten molt de temps i molta feina també, mai saps quan s'acabarà, és una mica com una muntanya russa, i em va molt bé també tenir aquesta feina fixa, que és d'autònoma, però vaja, que hi ha diferents, o sigui, em dona una mica de seguretat, saps el que vull dir? Ara surto de casa, que aniré al restaurant caminant, que em queda més o menys a 20-25 minuts, i, quin vent que fa! Deixaré les botes al cotxe, m'he posat les Ux, perquè així, vaig més còmoda, perquè amb això caminant em fa mal, però a la tarda per glòries... Ai, per què no s'obre el cotxe? Vale, això, la veritat que queda molt millor amb el meu outfit. Tadam! I després del restaurant vindré directament caminant cap aquí, no pujaré a casa, perquè així el Tor no veu que entro i torno a sortir, saps? I ara estic intentant trobar les claus del cotxe. And when the job is done, these things will be simple, like we've always wanted them to be. Un altre dia arribant a casa, un altre paquet. Aquest no sé d'on ve. A Bàsics. És que em vol sonar molt. Però no sé de què. Per cert, estic entrant a casa perquè al final el Claudi m'ha deixat amb el cotxe, perquè ell havia d'anar a un supermercat d'aquí molt a prop, i m'ha deixat amb el cotxe a casa. I així veuré el Tor, tinc un temps per estar aquí, segurament el torni a treure una mica perquè faci un pipi, que l'Inigo encara no ha sortit de la feina. És lo de desigual, sabeu que la roba del mes, doncs això. I aquest és un vestit molt mono que em vaig demanar, que vaig pensar que per Nadal era moníssim. I això un altre bolso, molt semblant que el que m'hem portat a Londres, però una mica més petit, trobo. Després ho obriré i us ho ensenyaré bé. De veritat, quin horror, sisplau, no ho mireu, no ho mireu, no. I guess I was a shoulder to cry on, a face on a lover with a fire in his heart, a man undercover puts it on me apart. Som a Westfield Glòria i venim a fer un reel. Hello, ja sóc a casa, perdoneu si no us he gravat gran cosa, però quan vaig amb la meva mare a treballar, que la gravo a ella i tot, estic més pendent de que surtin bé els plànols del seu reel que de fer el meu blog. Però bueno, ja suposo que ho he aconseguit i us he posat algunes imatges. Ja sóc a casa, m'he comprat un pijama nadalenc xulíssim, però molt xulo, del Women's Secret, que ja l'havia vist, perdoneu la llum, un moment que vaig a l'habitació, que ja l'havia vist per Instagram, i l'he vist i dic, l'he de comprar. I unes espardenyes, que no soc una noia que mai a la vida hagi portat espardenyes, la veritat ho confesso, però crec que ha arribat el moment de la meva vida que sí que he de començar a ser una noia d'espardenyes. És així. Mireu, el pijama en qüestió és aquest. El trobo preciós, o sigui, és que moníssim. M'he agafat la talla L per anar jo tota grandota. O sigui, m'encanta. El pijama m'ha costat 24,99. Xulíssim. I les espardenyes, no sé, és que en aquest pis sempre tinc fred als peus. I mira que és parquet i tot, però... Mireu, que mones. I són supertubetes. I la meva mare se les ha comprat iguals. I els meus pares m'han comprat ja el regal de Nadal. Que és un conjunt xulíssim d'esquí de l'Oixo. Bueno, crec que m'he gravat en un moment. És aquell. Tenim el cosí de l'Íñigo aquí a casa perquè demà es veu que fan no sé quin festival de música techno en plan super hardcore a Montmeló i ha quedat amb els amics demà, ve de Vitòria i avui es queda a dormir aquí a casa. I ha vist un bufet de sushi venint cap aquí, o sigui, venint amb l'Uber des de l'estació de Sants, ha vist un bufet de sushi i ha dit, porfa, podemos ir? Perquè li he dit, escull tu, què vols sopar, no sé què. I em diu, el bufet de sushi. I dic, vale, doncs anem cap allà. O sigui que ara anirem a sopar sushi, són les 9, estic rebentada, o sigui, estic realment molt cansada.
Però bueno, anem a sopar sushi. I ja està. I hauríem fet el dia. Hauríem fet el dia. Aquests quadres, sempre em pregunteu per aquests quadres. Cosa mi piace, la Marina. Fa aquests quadres per pagar-se els seus estudis. I és... I'll give it to someone special, special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave me away. Que xulo, el meu pijama nou, tiririti, super navideño. Bueno, com cada nit el Tor li agafa la bogeria i jo estic planíssima. Mira que nadalenc, aquest plano. Aquí amb l'Alfi, el meu pijama i el Tor donant pel cul. Escolteu, nens i nenes, bona nit. Demà serà un altre dia, demà és dissabte. Estic molt cansada, però contenta. I ja portem una setmana de vlogmas, com aquell qui diu, pràcticament. Bueno, de dilluns a divendres. Anem a un cap de setmana. I és que desembre volarà, és molt heavy.